un nou debat organitzat pel Fòrum 21 d'Esparreguera. Aquesta vegada, però, i amb caràcter extraordinari, tindria lloc al Teatre del Patronat Parroquial d'Esparreguera i no la Sala de Can Pasqual com es tenen acostumats. La presentació del debat, que portava per a nom "Es va resistir l'Església al franquisme?", aniria a càrrec del Xavier Mas, membre del Fòrum 21 d'Esparreguera. El format del debat també es va canviar. Es projectaria l'interessant treball documental "Hereus d'un cardenal proscrit, l'Església tarragonina que es va resistir al franquisme". En acabar la projecció, tindria lloc el corresponent debat amb la Llúcia Oliva, directora d'aquest documental, amb el públic assistent al mateix. L'antifranquisme, ja fos l'antifranquisme militant i violència, o l'antifranquisme que era simplement resistència. I una mica aquest documental, com el que va presentar també fa uns un any o dos, és la part de la resistència que malgrat que hi ha una desfeta el 39, de tot el que és cultura i llengua catalana, no es conforma amb això i comença a lluitar per reconstruir tot el que era la cultura, les tradicions i la llengua del nostre país. Llavors, amb això, l'Església hi té molt a veure i també fa una altra cosa que també va ser molt important, que va ser aixoplugar tot el moviment antifranquista militant de sindicats i partits. Llavors, com veureu, a Tarragona això té una especial característica, i és el fet que Tarragona va tenir un arquebisbe, que era Vidal i Barraquer, que és molt... Tothom ha sentit aquest nom, però perquè hi ha molts carrers i així, però no molt, es desconeix molt. Jo mateixa, fins que no vaig fer aquest documental, no vaig saber la importància que havia tingut com un arquebisbe que va ser partidari de la separació d'Església i Estat, amb el qual Franco ja no... Va ser el seu enemic, el va tenir a l'exili, no el va deixar tornar ni viu ni mort, com explica aquí. Però això va marcar la diòcesi de Tarragona, va marcar els capellans de Tarragona i va marcar la vida de molts pobles de les comarques de Tarragona i Lleida que realment van tenir unes activitats doncs, de resistència i de recuperació de Catalunya, però que van ser iguals, com explicarà el Massito, a molts llocs de tot Catalunya. O sigui, que ara quan vaig començar jo pensava que era una cosa esporàdica, però ara sé que des del Pirineu fins a l'Ebre, doncs aquest tipus de franquisme i de recuperació de la llengua i de la cultura i de les tradicions impulsat per l'Església doncs, va ser una realitat. Primer no ho diu, però aquest reportatge ha guanyat el Premi Memòria Reus atorgat per la Diputació de Tarragona, que reconeix el millor ús de les imatges per documentar els públics de les imatges. Val? Com molt bé ha dit la Llúcia, trobareu els de la colla del patronat, de l'escultisme dels anys 60-70, les sardanes, trobareu quantitat de paral·lelismes. Ens ho guardem, avui no serà debat, perquè no és un debat, sinó serà comentari del que s'hi dit, però sí que el que serà interessant és veure els paral·lelismes de la gent que vam viure l'escoltisme, de que vam viure moltes coses de les que es feien al patronat fins a la vietnamita, d'aquí la rectoria, i res més, està molt bé sobre el que hem al patronat,
per dir que des del Pont 21 donem les gràcies al patronat parroquial per haver-nos deixat el local per fer aquesta presentació. Sense més dilació, presentarem... Ah, sí! La versió que presentem avui està reduïda en 30 minuts. La Llúcia us pot donar l'explicació tècnica perquè moltes coses eren... Era molt propi de Tarragona, però per altra banda també vam pensar que si acabàvem abans el debat també podria ser més fàcil i més ric, no? I per tant ho hem fet una mica l'obèstia. S'entén. I després veureu que per format es veu una mica allargat, no de forma, però si no, no es veien les lletres al costat. O sigui, vull que arreglar-ho, però es veu per aquí. No veniu. Res més. Després ens veiem. No cal que preneu notes, però ja veureu que tot el que aneu veient us serà molt familiar i ens servirà pel debat posterior. Moltes gràcies. Comença a la catedral de Tarragona. Aquí hi ha enterrat l'arcabisbe cardenal Francesc Vidal i Barraquer. Conegut com el cardenal de la pau, el general Franco li havia declarat la guerra. Franco no va deixar tornar Vidal i Barraquer ni viu ni mort. Ni viu ni mort, de manera que hi ha mort i a la Valcenta, allà amb un altar lateral, per prendre cap a Tarragona, no es va poder portar, mentre hi va haver el règim de Franco. I quan el van portar, hi va intervenir. Cardenal va ser una persona incòmoda, tant a la dictadura de Primo de Rivera. Després, quan va venir, quan van manar les esquerres, durant la Guerra Civil i després amb el franquisme, perquè el cardenal mai no es va venir en cap facció, en cap partit polític. El cardenal Vidal i Barraquer va néixer a Cambrils el 1868. Era advocat i es va ordenar quan ja tenia 30 anys, però la seva personalitat va destacar ben aviat dins l'Església. Als 50 anys va ser nomenat arcabisbe de Tarragona i poc després cardenal. La seva influència va créixer tant que va arribar a ser un dels personatges més significatius de l'Església espanyola del primer terç del segle XX. Una persona pacificadora. Ell, enmig d'aquella situació tan incòmoda per l'Església com va ser l'època de la República, ell, en comptes d'afavorir aquelles actituds beligerants que volien que allò anés de cada vegada pitjor per justificar un cop d'estat, ell va tenir l'actitud contrària. Pacificar, dialogar i tot per defensar honestament allò que ell creia que havia de ser l'actitud d'un pastor, que és l'actitud del diàleg de la pacificació. Mossèn Joaquim Clavé s'ha dedicat a recollir documents que ajuden a comprendre la història. Interessat en Vidal i Barraquer, ha buscat testimonis de com el cardenal s'havia escapat de la mort abans de sortir cap a l'exili, el juliol de 1936. Després del cop d'estat del general Franco contra la República, milicians de la FAI van detenir Vidal i Barraquer a Poblet, on s'havia amagat. Empresonat a Montblanc pel Comitè Revolucionari, el van rescatar dels seus carcellers els Mossos d'Esquadra enviats per la Generalitat. En canvi, el bisbe auxiliar del cardenal, Manuel Borràs, sí que fou assassinat. Mossèn Clavé ho va documentar amb l'ajut de mossèn Viladric, que havia estat secretari i company de fatigues del cardenal. I la policia els va dispersar cops de porra. A Tarragona hi ha capellans que trenquen el silenci oficial i ho denuncien. Segons una informació de la Guàrdia Civil, en una missa transmesa per Ràdio Reus, mossèn Asens va dir: "Es bochornoso el espectáculo de la policía persiguiendo a los representantes de Cristo". Tot seguit, algú va tallar la transmissió de la missa i va emetre música religiosa.
però el mur de silenci ja havia començat a escardar-se. El 1959, a la Selva del Camp, la parròquia acull el clan de Murs Catalans, que desitgen reconstruir el país després de la desfeta causada per la victòria de Franco. Així van néixer els aplecs de Paret Delgada. És una mica recuperar l'esperança que aniríem tirant endavant un país. Suposo que per bastanta gent, i qui tens la col·laboració de gent de fora, diem si on hi hauria estat, era construir. En certa manera somiàvem en construir. Somiàvem amb d'una vegada tornar a respirar, tornar a ser una mica nosaltres. Nascut a la Selva del Camp, el llibreter Isidre Fons va impulsar els aplecs de Paret Delgada a l'ermita d'aquest nom, a prop del poble. La gran majoria dels bisbes espanyols no van entendre la reforma del concili. Entre aquests, el cardenal arcabisbe de Tarragona, Benjamín de Riba y Castro, que va topar molts dels seus capellans que sí que sintonitzaven. Havia estat fent-se el concili Vaticà II, havíem obert tant com havíem pogut les portes de tant de la predicació com de l'acció social, de l'acció cultural, etc. I, en canvi, doncs, els bisbes i l'Església, institució, doncs li costava molt. Per nosaltres el concili va suposar el trencament amb un passat i ens obrir els ulls a la realitat del món fora d'Espanya i de l'Església, que s'obria les portes amb un aire fresc, deia el papa Joan XXIII, de llibertat, de reconeixement dels drets humans, del dret dels pobles. Mossèn Cabré és un dels capellans que van sense sotana. Viuen al costat del poble i planten cara a les lleis del franquisme. Perquè anava contra la llibertat, perquè anava contra els drets de les persones, perquè la classe obrera quedava menyspreada i benvinguda, és a dir, veiem que el món del treball i la gent més humil doncs, quedaven al marge de tot el moviment que es feia. El descobrir que havíem tingut a Tarragona un cardenal que Franco va exiliar a l'estranger i el va deixar tornar. I va ser quan vaig començar a conèixer que altres campionats més grans començaven a parlar de la repressió de la llengua, de la cultura i de l'Església. Ningú es podia reunir, en canvi, a les parròquies, doncs, teníem espai i podíem reunir-nos. L'1 d'octubre de 2017, la imatge de la parròquia de Vila-rodona va fer la volta al món. Mossèn Francesc Manresa va acollir a l'Església el recompte de vots del referèndum. Pel mossèn, aquest gest va ser una mostra més de la política d'acollida i conciliació que tants capellans han practicat des dels temps del franquisme. Nosaltres, els capellans joves, eren fruit del conciliar. Eren incòmodes pel fet que la nostra prèdica era una prèdica molt compromesa i, per tant, això molestava. Era una prèdica que molestava el règim perquè de vegades havien de parlar contra doncs, maneres de fer, maneres de comportar-se. I, en el fons, el que ens dedicàvem era a mirar desbotjar les parets de l'Església i de la dictadura. Trencàvem tot el sistema establert, per exemple, primer, de l'obediència deguda, que qualsevol decisió del bisbe no es podria discutir. Clar, tot això va crear molt malestar. I el cardenal arcabisbe Riba y Castro es va desterrar tan lluny com va poder. Per a mossèn Francesc Manresa. Va arribar desterrat en aquest poblet de l'Urgell el 1966, ja fa més de mig segle, però els veïns ho recorden com si fos ahir, perquè els va sacsejar tots. Àngel Rafael, te recordes? I tant. Ai, una passant els anys per això. I tant. Però els xerits són molt terror, hem de fer respecte a tu. No hem de respecte, no, Rafael, què dic? Acostumant-se a l'embrar la vella, a la vella manera de portar les coses a l'Església va ser la nova revolució. Totalment. A la frontera entre les comarques de l'Urgell i de les Garrigues, Maldà és un poble envoltat de camps de cereals, d'oliverars i de vinyes. Ara té 260 habitants,
perquè la migració va ser constant durant tot el segle XX. No tenien res més aquests pobres. I llegaven xicots al camp els diumenges. A mi els era a la tarda, a veure si passejant pel carrer, esperava alguna noia al cine. I què passava? Si tenen alguna moto, sortien a fora, anaven a tarda a ballar. Però era tot molt rutinari. I la meva idea va ser canviar totalment. Llavors, Manresa va ser l'activador de classes de català, també de projectar d'una mica de llibreria, coses d'aquestes, sí. Ell, el que és l'activitat cultural, qualsevol que llencés una idea, ell ràpidament pues, l'apoyava i s'hi agafava. Voluntàriament, els moments es va fer la carrer. Vam organitzar la vida del poble, doncs cercant els carrers, arreglant la font, amb trobades, sortides, etc. Conferències amb la gent jove. La gent jove, doncs, aquí al costat de la, que tenim la casa parroquial, teníem un foc a terra, allà ens trobàvem, teníem unes xerrades bastant profitoses. Jo tinc records d'avis que anaven a missa i eren molt anticlericals total, i ell els va convèncer perquè encara l'escoltessin, anessin amb ell, treballessin per ell, que això era impensable, nosaltres ja ho dic. I veig que aquelles mateixes persones, algunes d'elles, que havien tirat les imatges de l'Església en temps de la guerra, van ser els que ens van ajudar a posar aquestes làmpades, a arreglar-ho tot. I van ser aquelles mateixes persones que es van apropar cada vegada més. Llavors les misses dels diumenges eren molt viscutes. I aquells pagesos que no anaven mai a missa, de cop i volta doncs, omplien els seients de l'església. Va ser arribar ell, començar a parlar, i jo me'n recordo d'anar a missa. I desitjàvem anar-hi i escoltar el que deia. Dir que l'Evangeli és un compromís de cara a la vida, que l'Evangeli ens porta realment a ser conseqüents, que l'Evangeli ens porta a una justícia social. Totes aquestes coses no es predicava, això. No era la mentalitat que se sentien per les iglesias. Mossèn Josep Poca va arribar a Conesa des del Vendrell, on era vicari. Dirección General de la Guardia Civil. Actividades a romanes del vicario de la Iglesia de San Salvador. En la misa que celebró el día 3 del actual, después de dar lectura al Santo Evangelio, se expresó reclamando libertad y diciendo que la mayoría de los católicos no eran capaces de reclamar una por miedo. Llavors la falange dominava la vida política i Poca hi va tenir força topades. La més forta va ser quan es va negar a participar en una setmana de la joventut de Tarragona perquè l'organització juvenil de falange se l'havia apropiada. S'ho va entendre molt malament, va sortir l'endemà un editorial al diari de Tarragona i després des del poble de Madrid va sortir un editorial tremenda i contra la meva persona, contra aquests capellans joves, per rebre cartes de tot arreu, cura comunista, hijo de mala madre, m'ho van dir tot. Torno a casa. El primer dia quan va entrar, que va començar a parlar en català, va ser una cosa realment extraordinària, no? I vam estar amb una alegria immensa. Ell parlava català, ell feia tot en català, ell defensava el català. Per tant, vull dir que vam notar que ell tenia una mentalitat diferent de seguida. El seu, jo diria, apassionament per Catalunya. I això no des d'un posicionament polític, no? Ell no va fer lluita política, ell va fer reivindicació, en tot cas, del que són valors fonamentals del que és una nació. No? Però igual és el típic personatge que nosaltres en diem de la doble fidelitat, a l'Església i al país. Això ho tenia claríssim. Arquebisbe de Tarragona, hi havia el doctor Josep Viladric, que havia estat secretari personal de Vidal i Barraquer, el cardenal proscrit per Franco. Aquella imatge semblava una premonició. I quan hi va parlar, va ser l'autèntic canvi de vida. Ell ens va fer descobrir el missatge del Vidal i Barraquer, amb més profunditat que ningú. Jo diria que va ser una connexió amb la identitat de l'Església, de nostra, de Tarragona, amb el que havia sigut ja abans de la guerra, no? La nostra història, la nostra cultura, el nostre tarannà. Ell va ser el que va tornar a connectar tot això. No? Quan mossèn Miquel Barberà entra al despatx oficial de l'arquebisbe de Tarragona, es retroba amb la seva pròpia història. Ha estat al servei de quasi tots els arquebisbes que hi ha retratats a les parets. Però va ser secretari general i canceller de Josep Bonigol.
el primer bisbe català d'arribar en aquest despatx després de la guerra. Una de les coses que vaig trobar a la taula del despatx és una llista que hi deia personalidades no afectes al règim. I en aquesta llista hi havia Pont i Vol. I a més hi havia una creueta posada a mà aquí. Per tant, aquí és on hi van posar a més la creueta de personalitat no afecta al règim. Recordo un dia que em sé com va ser, que jo li vaig explicar que jo havia donat la mà a Franco. És a dir, una reunió que hi va haver, jo anava amb un Arribe Castro, i primer el va dir, i no te la va rentar després. Estava molt en el nucli de tot el moviment català i catalanista, i per tant, evidentment, era antifranquista. L'arquebisbe Ponigol, el 18 de juliol, convocava tots els bisbes de Catalunya a reunió, i així no havien d'anar a la catedral al Tadeu. I així ho feia cada any ell, eh? El Tadeu a la catedral era com un acte d'acció de gràcies del Samiento Nacional. I Ponigol tenia molt clar que no s'havia d'anar a la catedral a fer una acció de gràcies pel Samiento Nacional. Entonces aquello ya creó como un ambiente tenso. A eso de las 7 de la tarde, el capitán de la policía quiso reunir al párroco y le dijo, tiene que forzarles usted a que deje la parroquia, a que salga. Y él les dijo, pues no, yo estoy a favor de los derechos que ellos piden. Durant el tancament, l'arcabisbe de Tarragona, Josep Ponigol, va anar a veure els treballadors en conflicte. Entonces, pues estuvieron un gran rato. Y cuando ya se marcharon, nos dijo el obispo al equipo que estábamos en la parroquia, no os desaniméis, estar apoyando esto porque los derechos que piden son justos. Al fondo es Tarragona, muy al fondo. Els barris de Ponent són a més de 6 quilòmetres del centre de Tarragona. Però els veïns van haver de lluitar de valent per aconseguir un servei públic d'autobusos com el que avui tenen. A Bonavista, l'Església va tornar a emparar la lluita. Y entonces nos pidieron pues, si podían venir a la parroquia a hacer la asamblea. Venía todo el barrio, pero durante el franquismo, para conseguir que tuviéramos mejora y todo esto, fue una lucha fuerte. En aquella lluita per una vida digna al barri i a la fàbrica, els cristians hi van tenir un paper destacat. Amb la democràcia, alguns van participar en el sistema polític. Paco Xammà va ser regidor de l'Ajuntament de Tarragona. S'encaminava a una nova etapa. Les restes del cardenal Vidal i Barraquer van ser repatriades des de Suïssa 3 anys després de la mort de Franco, el dictador que l'havia proscrit. Va morir a l'exili, va estar 35 anys per enterrar, perquè els monjos de la Valcenta de Suïssa deien com que l'han de prendre cap a Tarragona no l'enterrem, el van posar en un altar lateral i allà es va estar 35 anys fins a tornar a Tarragona. El 1971, el primer any del seu pontificat, Ponigol ja havia anat a Suïssa, a la cartoixa on reposava Vidal i Barraquer. Cosa que indica, per tant, que en aquell pontificat ell tenia clar que es havia de dur a terme la voluntat del cardenal, que era de ser enterrat a la seu de Tarragona. Quan el van portar encara tenien por, de tal manera que l'itinerari oficial del retorn de Suïssa és fals. Al final es va acordar que la despulla sortiria un diumenge al matí de la Valcenta, travessaria la frontera a la tarda i passaria secretament la nit al monestir de Solius. Va arribar abans aquí a Tarragona, el van tenir marat en Llan, de la platja de Montroig. I d'allí va tornar a entrar el furgó a l'autopista i van sortir com si arribessin de Suïssa. Finalment, enmig d'una gran festa, la despulla del cardenal proscrit va arribar a Tarragona. Aquí la catedral, la muntesia dels bisbes de Catalunya, va ser una cosa
molt maca, molt maca. Va ser una festa, la gent de Tarragona va respondre molt bé. Va ser una d'aquelles celebracions multitudinàries i entusiastes i tot el que vulgui. Ara Vidal i Barraquer descansa a la seu de Tarragona com ell volia. S'ha reparat un deute històric, però encara no se li ha fet tota la justícia que mereix. Potser per això, de tant en tant, apareix una flor sobre la seva tomba. Coses que vulgueu
Home, jo volia fer un comentari. Aquí a Esparreguera, tot de joves, pot tornar a ser cuidats dels estrangers. O sigui, no ho dominava. No hi una junta, ens organitzàvem nosaltres, veiem les activitats que volíem, no havíem ni d'ensenyar el títol de l'obra de teatre que volíem fer. Per tant, és veritat que possiblement estaven organitzats, però per recollir una necessitat que havia, es havia estès en un jovent, que si no ho recollien allà no, no es podia, almenys el cas de Vista Carreguera. No, no, ells també. No hi havia cap interferència de cap mena. I després recordo la campanya de les bisbes catalans, que va acabar amb un altre que deien de les bisbes. Bueno, també, no, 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 si aneu veient, tots eren ex-capellans, també. No ho havia dit, ells mateixos també però clar, perquè per ells el concili va ser una decepció enorme, perquè ells havien posat moltes esperances perquè el concili seria un canvi radical i de fet aquells de la Cúria Romana, quan acompanyen a l'aeroport els que havien participat al concili, havien dit, ara marxeu vosaltres que nosaltres ja farem, no? I per tant, ells esperaven, una de les coses que s'esperava és que deixessin casar en els capellans. I això el sisè es va perdre l'oportunitat de fer-ho perquè va defensar. Ja, les pressions devien ser tan brutals que va... I Pau sisè no era Joan Vinyell, eh? Vam anar enrere, i vam continuar anant. Sí, Josep Maria i Montserrat, vosaltres que veníeu d'aquella part de Tarragona, sí? Jo vaig tenir de conciliar-hi amb el Sant Gil. Aquest que és conciliat el club de joves de la catedral. El primer any que estava treballant era mestre a Tarragona. Després del Montpunyir, de l'Institut Martí Carquers, que el vaig conèixer. I el Becat Capri també. Per tant, tot el que has dit, de tot el que heu vist... Evidentment, mossèn Montanyola, que és de meu poble. Ah, de Francolí. Sí, sí. Va tenir la pega de morir molt jove. Un gran poeta. I va tenir molts problemes amb el cardenal. De arriba i bajo, que li deia el rector de la meva parròquia, i el cardenal de arriba i bajo. El que em va confirmar a mi. Va fer bona feina. I després tu ho has passat a molts alumnes teus. Molt bé. Més coses. El Josep Maria Llopart, eh, el Pons. Sí, a mi em va cridar l'atenció un capellà o excapellà que deia que potser ara anava més darrere. Jo em sembla que coincideixo una mica amb això. L'Església avui dia sembla que no té aquest esperit progressista que tenia abans. I també una de les coses que s'ha comentat aquí, m'ha cridat molt l'atenció amb el grup de joves, la vietnamita, que era progressista, la vaga, la mala. Unes coses molt, molt... Ho tenia en gran sèrie. I això es repeteix segurament a l'Obesa i a Martorella. Els escoltes, l'escoltisme. Després aquí em creuen que l'escoltisme no era necessari, es va ficar en el grup de joves. Això és curiós, eh? Molt bé. Som una mica nostàlgics. Està bé, està bé. Això que van darrere, no, jo suposo que els que estem aquí no som els apropiats per dir si l'Església va endavant o darrere. No sé si hi ha algú que vulgui parlar-ne. Hi ha tres paraules demanades. La primera, Pere. Sí, digues. Sí, a mi hi ha una cosa que sempre em va estranyar. I és que avui dia aquí s'ha vist claríssim l'obra nacional de catolicisme. Però clar, no oblidem que el Vidal i Barraquer va fugir per Tambes perquè el perseguien. I no precisament les franquistes, però encara no hi eren. Vull dir, no podem oblidar que 30 anys abans es van cremar esglésies a Barcelona Punta Pala. Jo he viscut, lògicament, doncs el moviment aquest d'en Joan 23, i ens van engrescar tots, i tots vam anar a les esglésies a tocar la guitarra i cantar i tal igual. I després, vaig viure també el tema dels capellans obrers. Però mirant la història, això ha sigut una cosa molt petita, perquè és que l'odi als capellans ja ha sigut 300 anys, des dels carlins fins als capellans sabucaires, fins on vulguis. Aleshores, hi ha hagut una zaga, és una petita cosa
que ha sigut uns quants anys, que no era abans i que tampoc ho serà ara. Què està passant aquí? En aquest moment concret. Sí, és que és l'únic moment concret en què dona la sensació que l'Església està en el poble. I això és estrany, no? Segurament és perquè és quan feia més falta, no? O feia, no? Feia falta tota la vida. Però clar, per exemple, ara que estic fent un altre documental sobre els obrers de la construcció durant el franquisme, ells, per exemple, consideren que aquesta ajuda que ens va donar l'Església va ser fonamental, perquè Comissions Obreres es va crear amb una església, no? I totes les esglésies de l'àrea metropolitana acollien a tots aquests moviments de Comissions Obreres i això. Però va ser sí, aquell moment concret, que, afavorit també pel concili. Després, un dels capellans, que no sobre aquest, però del documental anterior sobre l'església que ens va resistir al franquisme o que va ajudar a l'antifranquisme a l'àrea metropolitana, explicaven que el que era a nivell de provincials, tant capellans com monges, es van unir per decidir què farien davant la quantitat de gent que estava demanant aixopluc de l'església. Per això deia el Macito del concordat, no? Com no, algunes vegades va entrar la policia malgrat el concordat i van portar-se tothom. Però al tenir aquesta protecció del sota el concordat, doncs van decidir que ja que tenien tantes peticions, obririen les esglésies i les parròquies. No? I això, clar, és aquest moment únic de que de fet ja no va ser solament el concili. Abans del concili, els capellans que van portar la veu cantant al concili ja havien començat a fer proselitisme d'aquesta altra església per tota Europa. I aquí a Catalunya, a Espanya no ho sé, però a Catalunya aquest missatge va acabar molt fort. I home, és cert que el jovent d'aquella època, els capellans obrers ens van impressionar. Esclar, aquí, en l'època mossèn Llumerol, que treballava a una impremta, hi havia el Josep Puig, el Llum, tota aquesta gent, clar, en el jovent de l'època, el Martí Roig, inclús, ens va impactar. Hi ha dues paraules més, la Joana i després la Mercè. Joana. El que volia comentar era que una mica respon a una pregunta que han fet després, no? Que jo penso que a l'Església doncs són homes i dones i són com nosaltres, que tenen ideologia i tenen la mateixa Església. Per tant, aquest és un sector i hi ha un altre sector. Posterior a aquest període hi ha una Església a Tarragona molt conservadora, de cridar capellans, testimonis, creu que n'hi ha, perquè feien una vida com aquests que estan molt joves i desterrar-los també en pobles petits. Estic parlant de l'any 90. Sí. No podem dir que l'Església de Tarragona és un període històric, però malgrat tot l'Església continuarà sempre així, perquè són homes i dones i uns lluitaran i estaran predicant el seu evangeli i els altres estaran amb el poder. És idèntic al que va passar al Baix, el Baix Llobregat Baix, perquè aquí la part obrera i l'església no va tenir la unió que va tenir el Baix Baix. Sí, la gent del patronat, però... De fet, en un moment que l'Obregat hi ha un curió, diu, quan arriba, quan es democratitza, no cal, i es dissol el Club de Joves, es dissol tot aquest moviment. Això surt certament aquí en el reportatge, molt bé, Joana. Mercè. Jo li volia preguntar una mica en aquest aspecte. A l'arbre documental que vas fer, ja es veia que algunes esglésies es havia produït aquest canvi més retrògrad, amb alguna que vau tindre inclús dificultat per entrar-hi, d'altres que continuaven així. Ara, quan has anat a fer les visites a les esglésies, com estaven davant la situació? Perquè ells parlen d'injustícies en aquell temps i que les denunciaven. Jo sóc de Sant Medí continuen tinguent llibertat presos polítics, els hi van fer malbé i l'han posat a dalt de tot, ample com tota la façana, llibertat presos polítics. En quantes esglésies les que has anat a visitar en aquest moment continuen conservant aquesta denúncia al que la comunitat considera una injustícia? Jo crec que les esglésies que he anat veient van de fora de Tarragona, realment no tenen capellans com aquella època, en tenen un per deu, vull dir que
casar, perquè clar, no hi ha capellans. Però el que sí que vaig, que em va impressionar molt, és que tots aquests capellans que surten aquí eren tots independentistes, són tots independentistes, em diria. I porten el llacet groc i o sigui, són els que ara defensen la independència. Llavors, recuperant les tradicions, ara defensen la independència. És el que vaig trobar que em va cridar més l'atenció a mi, perquè aquest, per exemple, mossèn Gil, que no sé, que és tan gran i que pensaria que té com 90 anys i que penses, no sé, un home que potser podria ser més conservador, però és de trencar, no trencar tot, no? Vull dir que això em va cridar l'atenció. Però ha canviat molt. Jo el que sí que la impressió que vaig tenir és que l'Església espanyola, la cap de l'Església, havia preferit tenir una església conservadora i que pugui controlar a tenir una església catalana, una església que estigués a prop del poble i tot això que era l'únic moment. Se l'ha encarregada, però a base de nomenar bisbes, bueno, fora durant un temps, o després van aportar capellans per aquestes parròquies que són de Toledo, de llocs de Castella que no tenen res d'aquí. Jo crec que han preferit això, prefereixen gent que així, que no pas... I l'Església catalana, jo crec que si l'haguessin deixat evolucionar més... Creus que no passa res, que ha quedat closa? I sobretot perquè també aquests capellans que llavors han sortit, però no perquè ells estiguin... O sigui, alguns sí que deien, havia llegit a Marx i Engels i havia deixat, no? Però la majoria em deien, no, jo... Capellà no se'n deixa de ser, perquè és com el bateig, que et quedes capellà sempre. Un altre deia, jo sóc com una rentadora desenxufada, continuo sent una rentadora, continuo sent un capellà. No? I tots, la majoria tenen aquesta idea de que ells són capellans i que haurien continuat a l'Església si no els haguessin per casar-se, haguessin de casar. I algun encara no ha sortit, algun ha decidit no fer cap paper oficial. Molt bé. Més coses? Saps una pregunta? Un parèntesi. Un parèntesi a tot l'Església. Molt petit, amb la història. Perquè ara no sé, que va al camp d'Èrica, tota la teoria de la cooperació a la Xina Vella ha tingut un pes molt gran, perquè els dius que hi ha capellans... Una època similar. Una època similar. És que de fet, tu de Tarragona... I de fet, jo recordo... Allà encara es continua, però és cert que coincideix amb l'època que jo recordo. Quan va marxar mossèn Mas aquí, la festa que li van fer, perquè s'anava a Xile, a fer això. Sí, coincideix amb l'època. Dels barris aquests de Tarragona, tant el capellà obrer com els altres, el que passa que aquesta part ja no l'he tret perquè és que si no, és que podria fer 13 capítols. Però explicaven que ells per ells allò era la teologia de l'alliberament tal com ells ho entenien. Una coseta que dic a l'article, que aquests venen capellans de fora, que és que n'hi ha anat. Vull dir que ja tindran de venir un capellà de més gratu, perquè no n'hi haurà cal. Vull dir que les coses són com són. I pot haver-hi un bisbe català i ser part de cosa, si més de on hi ha d'anar. Però no és tot a canvi, és el que tenen. No, no. Això, o sigui, la gent s'ha de poder fer, de poder explicar-se i desfasir aquesta entrevista, a més em sembla una restitució interessant també a tota la part de l'Església que va fer aquesta resistència. Però amb ulls d'ara, o amb la visió d'ara, ja tot un... Som ja una generació que tot això ho ha fet molt, ja tot això ho hem viscut entre els joves. No sé, has vist algun problema? Jo, els joves, no. Normalment, la gent, hem fet bastantes sessions com aquesta per les comarques de Tarragona. I si ve la gent de la nostra edat. Però els joves no... No es diu res, no. Bé, també jo crec que... Jo a vegades he demanat, perquè aquí a l'Institut aquest Martí Franquès
vaig anar-hi per rodar i tot això, i li vaig dir al director, per què no veniu amb els alumnes el dia de la presentació? Bueno, sort que no van venir perquè no hi acabaria ningú més, però realment jo crec que hauríem de fer una mica per conèixer la història. No? Jo per mi el que faig és la petita història, no? Que per mi la petita història acaba fent la gran història, però aquesta petita història és la que no s'explica, no? I es deixa, i més això, que aquests capellans, o hi ha excapellans, en realitat és que la mateixa església no el reivindica, ni pensa ni mai els explicarà, ni sempre més aviat ho amagarà, igual que Vidal i Barraquer, per molt que després poguessin venir les despulles, però aquest silenci que Franco va implantar és el mateix silenci que ara fa la mateixa església d'ara. Ara, la diferència d'aquest documental és que qui es va posar les piles per poder-lo fer va ser l'arquebisbe de Tarragona, que és de l'Opus. I ell va ser el que va obrir l'arxiu. Jo crec que no he fet un documental en què se m'obrís l'arxiu com se m'ha obert l'arquebisbe aquest de Tarragona. He pogut, hi ha una cosa que els arxius avui dia, amb tot això de les lleis de privacitat i de dades, és dificilíssim, però a mi em van deixar entrar a l'arxiu i veure carpetes que no havien estat ni seleccionades, allò no, seleccionades com es diu, que no havia catalogades, no havia estat ni catalogat, o sigui, jo era la primera que obria les carpetes i totes aquestes fotos que surten, les vaig replegar, hi havia munts així de carpetes allà en un racó que no havia tingut temps, perquè és un arxiu que està molt complicat econòmicament i de personal, i tenien allà tot, i jo em deia, doncs mira, si busques Vidal i Barraquer, aquesta carpeta, si busques el Polibol, aquest munt. I jo allà 5 o 6, 10 carpetes i no les havien obert abans, no? Els documents de Polibol. Hi ha un armari enorme que està esperant algun historiador que se'n vagi i la catalogui i faci la història de Polibol, perquè jo crec que s'ho mereix. No per mi o per tot de tot Catalunya, però per Tarragona, crec que va ser bàsic. Molt bé, tenim temps per un parell de preguntes més, perquè a les 10 se'ns poden deixar a la sala, que hi ha assaig general de l'obra de teatre que estrenen demà, que s'ho recomana també. Joan Sofí. Sí, el moviment de Polibol, que és fruit de la presó nuclear i en plen franquisme, és un revulsiu, un gran canvi. El relleu d'ell, hi ha el franquisme de l'escut, per tant vivim una nova etapa democràtica. Quin sentit té el canvi que és? És qui el moment? No, és que em sembla que en Franco acaba que els que anomenin els... És el Vaticà el que anomenen els bisbes. I a Tarragona, és que ara no me'n recordo com és el que va succeir Polibol, però encara és... Ramon Torrella, que sí. Això t'ho deia. És com una... Parlant del Torrella. No, jo ara no me'n recordava del Torrella, però és com una transició. Després ja... Sí, sí. Però després ja... Sí, però encara a Tarragona és molt bé, és ben recordat, eh? En Torrella. Molt bé. Sí, és molt bé. El que passa que... El... No, però és ben recordat. Es recorda amb molt... Molt bé, el Polibol. On venia? Montserrat? No. No, de Ben Puig, és de Ben Puig. No, no, on venia? De Ben Puig. Ah, Puig, sí. Era el sud d'allà, eh? No, era nascut. Nascut allà. Ell fa carrera a l'església. Abans venia allà on no estava. Sí, havia estat, sí. Era el bisbe de Segur, a Castelló. Ah, per tant puja. I és una cosa que no dic aquí en un comentari, em sap molt greu, però ja no ho podia afegir, perquè ja no hi està el temps, però que una cosa que després em va explicar un monjo de Montserrat, i em va dir que Polibol va ser el culpable positiu, diguéssim, que a Catalunya tota la litúrgia i tot el que era de l'Església es traduís al català i es fes en català. Perquè ell es veu que estaven a la reunió de bisbes espanyols i quan es va fer el concili i van dir bueno, doncs a Espanya us vamos a hacer todo en castellano, no? La llengua vernàcula va ser el castellano. I llavors diu que el Polibol va aixecar un dit i va dir
oiga, però és que en mi pueblo se habla de otro idioma. I llavors van dir el català i aquella nit, mateixa nit, van fer, juntes van passar la nit, el voleibol i algú altre, fent papers per demanar que tot el que fos la litúrgia de Catalunya, tot el que de l'Església, fos en català. Com el que va costar a molts escolans aprendre el llatí. Pues sí. Va ser molt igual que hi ha una nit a Roma, quan un cop van decidir que ho podien fer, doncs van fer tots els papers perquè es pogués aconseguir. Molt bé. Alguna, com diuen a la tele, alguna pregunta més? No? Doncs recordar que al final del mes de maig hi haurà un altre fòrum 21, ja amb el format normal de Can Pasqual, i ja us anunciarem de quin tema parlarem. Agrair-vos a tots la presència, al patronat, que ens hagi deixat el local, i especialment a la Lucia, que ens ha vingut, que ens ha explicat tan bé. És una mica confortant i també, no? Sí, sí.